Va ser el viatge de tornada que va examinar una mica més en profunditat les illes, i amb tanta profunditat que el van matar allà i se'l van menjar. Aquestes són històries que han acabat formant part del bagatge cultural d'en Jordi, divulgador, articulista i viatger que ha convertit les illes del Pacífic en un dels seus grans referents. Gràcies a ell, a la seva passió, ens endinsarem avui en una cultura gastronòmica poc coneguda aquí. Aquestes instal·lacions, que un cop a la setmana visita en Jordi, són les de Ràdio Cultura, una emissora nascuda a Sabadell a meitats dels 90, centrada en la vida cultural del país. Una aposta informativa sense ànim de lucre que parla de noves tendències i que també s'acosta al món de les altres cultures. Un moment. Abans de presentar-vos en Jordi i de saber què hi fa a Ràdio Cultura, us convidem a anar fins a casa seva. Deixa'm posar el... Avui és un dia especial. Normalment cuines tu, però jo avui... Hem volgut que conegueu la dona d'en Jordi, l'Alejandra, que és mexicana. Us volíem explicar que, contràriament al que seria més lògic al nostre programa, avui no serà ella la protagonista del capítol. Tampoc parlarem de cuina de Morelia, la seva regió. Aquest no picarà, De fet, ara farem servir la nevera que veieu, atapeïda de records d'imant, per donar-vos alguna pista sobre la cultura que visitarem. There's a tear on your pretty little cheek, and clouds over the ocean wide. If there's 8 words for snow and 16 for rain, then why are my lips still dry? Whoa, why are my lips still dry? If there's a light in your window and a flame in your heart, if there's stars... A casa meva ja m'he fet la pel·lícula, que això vol dir que el primer viatge de juliol serà super estiuenc. No em portaràs a Pol Nord, no em portaràs a Sibèria, no em portaràs a res que hagi de portar més de 100 grams de roba. Però bé, això ho farem una miqueta més endavant, ara descobrirem. Són 8 illes, però només se'n poden visitar 6. De fet, n'hi ha una que és privada, que llavors, si no ets amic de les famílies que hi viuen, no hi pots anar, i una altra que és una reserva natural, tot i que fins fa un temps era propietat de la Marina. De fet, gran part de les illes són propietat de la Marina. I aquesta illa en concret doncs, havia servit com a diana per bombardejar-la des dels vaixells americans de la Marina. O sigui que l'han volgut ara reconvertir en reserva natural, però la veritat és que ha quedat bastant cascada. Segur que ja sabeu de quines illes està parlant en Jordi. Per si de cas, encara us en donarem alguna pista més. L'arxipèlag com a tal es considera l'arxipèlag més allunyat del món. Està situat a uns 4.000 quilòmetres de la costa americana. Els primers d'arribar-hi van ser els polinesis cap al segle IV i el primer occidental, en detriment d'una descoberta espanyola poc documentada, va ser el capità anglès James Cook, que les va anomenar Illes Sandwich, no per fer un acudit, sinó en honor de l'almirall que patrocinava l'expedició. Parlar ara de Lord Sandwich i del seu conegut entrepà donaria per molt, però això forma part d'una altra història. Ara que ja sabem quines illes són, les anomenarem tal com es coneixen actualment, Illes Hawaii, i mirarem de seguir-ne parlant a la cuina d'en Jordi i l'Alejandra.
gelat molt suau i a més bastant bo. La parella ha convidat uns amics per tastar alguns plats hawaians. Carn de porc, una part de magre i l'altra de costella, unes bledes i aquestes fulles de plataner que compra congelades són la base d'aquest primer plat que en Jordi prepara. Necessitarà una bona estona de forn. Ja tenim la superfície i això ens servirà per embolicar. El porc és la carn que més es menja a Hawaii. Va arribar-hi amb els primers navegants, com també va passar amb les vaques, però aquestes els polinesis les van ignorar inicialment. Els anglesos pretenien convertir les illes en un lloc d'aprovisionament i ja els anava bé que hi hagués poc consum local. Amb el temps, bous i vaques van reproduir-se de tal manera que es va fer necessari controlar-ne la població. I no va ser fins que van venir gent de Mèxic, que els hi deien espanyoles i després la paraula va derivar a paniolo, que es van convertir en els autèntics cowboys hawaians que existeixen avui en dia. Encara n'hi ha, de fet, el 5è ranxo més gran dels Estats Units es troba a Hawaii i viuen d'herència d'aquelles vaques que van portar els anglesos. En Jordi és un gran enamorat de Hawaii fins al punt que s'ha convertit en bon coneixedor de la seva geografia, cultura i gastronomia. L'hem vist abans fent-ne divulgació en un dels mitjans on col·labora. També fa conferències i ha escrit articles per a revistes de geografia i viatges. Ens confessa que el seu interès per les illes del Pacífic va començar amb les pel·lícules que Elvis Presley va gravar en aquells paisatges, els mateixos que es veien a Magnum, una sèrie que a casa nostra va tenir molts seguidors. Sempre havia tingut com aquella dèria de saber que hi havia més enllà de la típica postal de platja i palmeres amb què s'identifica una mica Hawaii. I volia conèixer-ho. I arrel d'això em vaig llegir un llibre de James Michener, que és un autor americà que fa uns bons totxos, i a partir d'aquí em vaig llegir aquest llibre i com que et relata tota la història des de la formació de les illes, que a més a mi geològicament m'interessen per entendre una mica com s'han anat formant, des d'aleshores fins a l'arribada dels primers pobladors, fins a l'arribada dels americans i la creació de l'Estat, t'explicava tot tan lligat que dius, ostres, aquest és un lloc que necessito anar a conèixer. I un cop allà, vaig veure que realment tenia molt més del que l'imaginari col·lectiu associa amb Hawaii, a nivell de molta més cultura, diversitat d'ambients, també paisatges, muntanyes de 4.000 metres, que a mi m'agrada la muntanya i per tant també les vaig voler pujar. En alguns d'aquests cims, com el volcà adormit Mauna Kea, s'hi pot esquiar. Els que ho han viscut diuen que és una experiència sorprenent. La neu és a sobre de lava negra, a una alçada que permet veure les platges de sorra blanca i palmeres. El que ara estan cuinant s'anomena lau-lau, uns farcellets de porc, que com hem dit és la carn que es consumeix més i de més diverses formes a les illes Hawaii. De fet, això ho estem fent amb bledes, però perquè aquí no es pot trobar l'original. Això es fa a la part interior amb la fulla del taro, que és una de les plantes més importants de la cultura hawaiana, i després l'envoltori és amb fulles de ti, que són les que porten les noies que dansen al hula, les faldilles se les fan amb aquestes plantes. El que passa és que aquí és molt difícil de trobar o gairebé impossible. ¿Así o com si? La manera que et sigui més fàcil per fer l'embolcall. Així. Nosotros allà a Mèxic, aquesta fulla de plàtan la fem servir per les corundes, te'n recordes? Les corundes, és veritat, veus? Sí. Bueno, perquè les doni un gust. Relació Mèxico-hawaiana. Sí. A part dels paniolos, el menjar també. Els farcellets es couen en un estoig de vapor. La manera tradicional seria dins un imu, un forat a terra on s'hi fa una foguera, s'hi posen pedres a escalfar i a sobre la carn embolicada. Finalment es cobreix amb teles humides i sorra, de manera que la carn es fa amb el vapor que s'hi forma dins. Aquest mètode, de fins a 7 hores de cocció, s'anomena kalua i és pràcticament igual al que s'aconsegueix al hangi dels maoris, una de les 3 cultures del triangle polinesi que uneix Nova Zelanda, l'illa de Pasqua i Hawaii. En el forn elèctric, els lau-lau en tindran prou amb 2 hores per quedar ben tendres. Mentre es couen els farcellets, en Jordi farà la primera part d'unes postres molt populars a Hawaii. Posa a bullir una mica d'aigua i afegeix midó de blat de moro i sucre. Després hi aboca llet de coco, ho barreja bé i ho remena fins que tot plegat s'espesseix.
El resultat és una mena de púding anomenat haupia. Tradicionalment, per espessir-lo, es feia servir el midó que s'extreu del tubercle de la pia, una planta apreciada per les seves propietats medicinals que avui dia no és fàcil d'aconseguir. Tant allà com avui aquí en Jordi s'opta sovint per fer servir el midó de blat de moro. Les postres s'assemblen a les diverses variants de menjar blanc que es poden trobar arreu. És un complement nutritiu i força dolç que sempre es troba en un àpat festiu, el que a Hawaii s'anomena luau. Actualment, un luau és el que aquí en diríem un banquet amb espectacle, com els que hi pot haver als casaments o celebracions. Van ser creats el 1819 pel rei Kamehameha II, que acabava de revocar totes les lleis religioses i entre elles molts tabús, com el que impedia a les dones menjar amb els homes. Els luau es van convertir en símbol d'un canvi social. Una altra cosa que en Jordi aprofita per fer ara és un arròs d'acompanyament. Ha de ser molt glutinós, del que es fa servir per al sushi. La presentació final ens permetrà veure que no es tracta d'una comparació casual. L'arròs no és un cereal autòcton de Hawaii. Arriba amb la immigració xinesa de meitat del segle XIX, que n'introdueix les primeres plantacions als antics aiguamolls de Waikiki. La indústria de l'arròs es va desenvolupar a diferents indrets de l'arxipèlag fins als anys 60, quan va fer fallida per l'abaratiment de les importacions. Actualment, la major part d'aquelles terres humides es fan servir pel cultiu del taro, un tubercle del qual parlarem més endavant. Cada uns 15 minutets. Aprofitarem aquesta estoneta en què es cou l'arròs per parlar d'un producte que ha esdevingut fonamental en l'alimentació quotidiana dels illencs i que no és ni tradicional ni autòcton. Si us hi fixeu, veureu que tots aquests plats tenen un ingredient comú semblant al pernil dolç. És l'espam, un producte que ha acabat tenint milions de seguidors a tot el món, potser tants com detractors. A Anglaterra, per exemple, es va fer tan present que després d'aquest famós vídeo va traspassar el món del menjar per entrar a internet. Don't make a fuss, dear. I'll have your spam. I love it. I'm having spam, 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 spam. Spam amb patates, spam amb ous fregits, spam amb mongetes, spam, spam, spam. Llavors d'aquí doncs, és tota aquesta acumulació de correu, escombraria, en aquest cas, doncs, menjar d'aquest fast food. No? I de fet allà a Hawaii se'n menja moltíssim de spam i fins i tot en els llocs de fast food també n'hi ha. Per esmorzar, per exemple, spam amb arròs és molt típic. A en Jordi li agrada molt viatjar. Si li donem a triar entre les seves destinacions preferides, aquestes serien Hawaii i Alaska, els dos estats nord-americans més separats i diferents, tot i que tenen algun lligam. Quan en Jordi va viatjar a Alaska, va descobrir que fins i tot a les cabanes més allunyades hi havia llaunes d'espam. No és l'única relació que hi ha entre Hawaii i Alaska, perquè allà també em vaig assabentar que els habitants d'Alaska, només pel fet de viure allà, reben diners de l'Estat pel benefici que genera el petroli i molts aquests diners el fan servir per comprar-se un vol directe a Hawaii a buscar el sol que no tenen allà. Les postres de llet de coco ja s'han refredat i poden anar a la nevera. L'arròs que ha d'anar amb l'espam també està a punt. Consistència sushi. Perfecte. Ja en coneixem la història, però què és en realitat l'espam? La llauna porta un preparat d'espatlla i pernil de porc que donarien nom a la marca en forma d'acrònim. I tot i això, val a dir que la seva textura indefinida ha propiciat tota mena d'especulacions sobre la procedència del contingut. En realitat va ser l'invent d'una fàbrica de Minnesota fundada a finals del segle XIX. Als anys 20 s'atribueix el mèrit d'haver estat la primera de comercialitzar pernil dolç. El 1937 s'hi comença a produir l'espam. En 20 anys ja havien venut més de 1.000 milions de llaunes, sobretot durant la Segona Guerra Mundial, en què va formar part de la dieta dels soldats nord-americans. Així és com va arribar a Hawaii. S'hi va quedar, però, gràcies a una altra cultura. I com que formava part del racionament dels soldats, doncs, els japonesos d'allà, que coneixien l'omusubi, que és un dels productes típics del Japó, doncs van reconvertir una mica aquell musubi, que és una bola d'arròs, envoltada d'algues, amb l'espam, posant-li com a llesca a baix i convertint-lo en l'espam musubi. De fet, en comptes de fer servir oli, en Jordi passa l'espam per la paella amb salsa de soja, seguint els costums d'elaboració d'aquest popular snack, que a part de l'arròs porta unes làmines d'alga nori.
Bueno, ja està, Si no, es comença a cremar. El que fa ara en Jordi és un mos que els hawaians solen fer a migdia. L'arròs amb espam també es pren per esmorzar i es pot trobar a les cadenes de menjar ràpid. Les algues, com en determinats onigiri i sushi, seran l'embolcall. Es remullen perquè es puguin enganxar bé. L'arròs es compacta amb l'ajut d'un motlle. Com que no en tenia d'altre, en Jordi n'aprofita un de fet a mida. Amb la mateixa llauna, si la retalles per aquí i li elimines la part de baix, aconsegueixes el motlle. Directament amb el motlle et servirà per posar l'arròs. Ara li posem el motlle i fins a dalt. Depenent de la gana que tinguis, li poses més o menys arròs. Aquesta seria la versió bàsica de l'espam musubi, que a Hawaii es pot completar de diverses maneres. Hi ha qui condimenta l'arròs amb furikake, un preparat de llavors, herbes i peix sec, takuan, que és el rave japonès marinat, i fins i tot un ou ferrat que molta gent posa entre l'arròs i l'espam. D'això de l'espam n'hi ha allà a Mèxic? Jo no l'he vist mai. Jo crec que no. És curiós perquè sent als Estats Units tan a prop, no? Sí. Que no l'hagin portat cap allà. No s'ha arribat encara. Això és que els mexicans sabeu menjar bé. Bueno, otras cosas diferentes. Pero sí, no l'he vist. I aquello que és el paté, el del diablo. Carne de diablo. No és el mateix, Parlar ara de la carne del diablo ens podria portar a explicar una llarga història industrial similar a la de l'espam, que ha tingut moltes variants i que originalment va començar als Estats Units durant el segle XIX amb el deviled ham, el pernil endimoniat. Només direm que es tracta de carn pensada per untar, com un paté, i que és més aviat picant, cosa que l'ha fet popular a molts països del centre i del sud d'Amèrica. També es troba a Hawaii i forma part de moltes receptes. Tot i això, sembla que l'espam li guanya la partida. Els lau-lau, els farcellets de carn, ja són cuits i s'acosta una nova etapa a la cuina. Aloha! Hola! Sí, aloha! Què tal? Hola! Doncs ja ho tenim tot preparat, ja. Espam musubi, Molt bé, lau-lau, Quina bona pinta. postres i tot un luau per disfrutar i gaudir. Però abans una cervesa. Sí. Perfecte. Fa calor. Ara ens entenem. Perfecte. Mentrestant fan la cervesa, en Jordi posa els seus amics en situació pel sopar que els espera. A la conversa hi surten bona part dels tòpics que hem sentit sobre Hawaii. De tot plegat se'n parla en un article que en Jordi va escriure. Carai, Jordi, em pensava que el Kamehameha era el verd del Magnum, saps, de la sèrie? De fet, hi ha molta gent que el que fa és confondre-ho amb el Kamehameha del Son Goku de Bola de Drac. I és perquè tot té el mateix origen, que és el rei Kamehameha, que és el primer rei que va unificar les illes de Hawaii i que va donar lloc a la dinastia de la reialesa hawaiana, que va durar gairebé 100 anys. I a resultes d'haver-hi estat em va interessar sobretot la història que hi havia darrere de la reialesa de Hawaii, perquè justament si ara és un dels Estats Units és perquè van perdre la seva independència. Va haver-hi un cop d'estat, van deposar la reina que hi havia aleshores i llavors van entregar el territori als Estats Units. I tot això a conseqüència del sucre. Tenien plantacions de sucre allà, tots els industrials americans, no podien entrar fàcilment als Estats Units perquè hi havia arancels i la forma més fàcil és dir, mira, ara ens convertirem en un dels Estats Units i així el sucre entrarà directe. Sí, aquest és James Cook, el gran navegant anglès, que de fet va ser el descobridor de Hawaii. Ell va navegant pel Pacífic, va descobrir les illes i de fet les va deixar una mica al marge perquè li interessava intentar d'arribar al pas del nord-oest, se'n va anar cap a Alaska, de fet allà a Anchorage hi ha una estàtua de Cook perquè va arribar allà. I després va ser el viatge de tornada que va examinar una mica més en profunditat les illes i amb tanta profunditat que el van matar allà i se'l van menjar. Antropofàgia. Sí. Pobret. Hi ha moltes teories sobre aquest fet. Els antropòlegs semblen coincidir que la seva mort hauria format part d'un ritual que a Hawaii es feia només amb els personatges més importants. D'altres, fins i tot, apunten que Cook hauria estat equiparat a un dels seus déus i sacrificat com a tal. El cas és que aquesta conversa tan interessant s'ha de parar de moment. A la cuina espera un nou plat, aquest cop amb tonyina com a ingredient principal. Cal afegir-hi ceba i all.
Ara una mica de gingebre, res, molt poc, només per donar el gustet. Estarà una mica picant, no? Una mica. El que passa és que de receptes de hipoke n'hi ha moltíssimes, tantes gairebé com famílies hi hagi a Hawaii, no? I segons la cultura d'un provinguin, estaran més o menys acostumades al picant. Vale. No sé, jo pensava que... Em dóna la sensació de que és entre asiàtic i potser americà. Justament, sí. Al final allà, sobretot, hi ha asiàtics, que són la majoria de la població, i, esclar, nord-americans. De fet, els que són menys són els polinesis. Realment estan gairebé marginats. I, esclar, a nivell culinari, doncs, també la seva cuina és més difícil de trobar autèntica, no? I què li poses ara d'asiàtic? Ara la salsa de soja. El plat que fan, el poke, és un marinat de peix cru que habitualment es prepara amb tonyina d'aleta groga, una espècie d'aigües tropicals que a Hawaii rep el nom d'ahi. Es condimenta amb salsa de soja i un preparat a base de nous de l'Índia, sal i algues conegut com inamona. Es veu que antigament els pescadors completaven la barreja amb bosses assecades de tinta de calamar, ingredient que ha acabat substituït per algues i per bitxo picant. En Jordi no en posarà avui de bitxo al seu poke, ni tampoc cucuy, les nous de l'Índia, que aquí no es troben. Fa servir nous de macadàmia que s'hi assemblen força. Curiosament, l'ús més important de la nou del cucuy durant segles va ser com a espelma, ja que és tan oliosa que crema molta estona. El consum d'algues és molt important a Hawaii i se'n coneixen més de 100 varietats, moltes comestibles. Per fer l'inamona es fa servir l'alga manauea, endèmica de les illes. En Jordi hi posa alga nori, que aquí és fàcil de trobar. Actualment els poke es preparen amb altres varietats de peix cru, com ara el salmó o el pop, i hortalisses com la ceba, el tomàquet i l'all, que fan que l'aspecte sigui cada cop més semblant a una amanida. Una altra de les curiositats de la cuina hawaiana és aquest tubercle que servirà per acompanyar. Això és taro. El que passa és que el taro de Hawaii és una varietat diferent. Aquí és molt difícil de trobar taro. L'he trobat en un d'aquests supermercats xinesos, perquè a Xina també es menja, però els xinesos mengen una varietat més petita i en aquest cas és blanca. Allà a Hawaii és justament rosa. Rosa o lila, veus aquí que hi ha una mica de color? Doncs allà és tot així, de manera que quan obtens la pasta és una pasta de color lila. I es pot assemblar alguna cosa? Puré de patata. Tot i que us sembla, el taro no és un tubercle. Tècnicament és un corm, una part de la tija que queda soterrada i que emmagatzema nutrients per a la supervivència de la planta. A bona part de Centreamèrica se'l coneix com a malanga, tot i que hi ha molta confusió i barreja de noms similars entre aquesta i altres varietats. És important saber que el taro, o kalo en hawaià, no es menja cru, ja que té una certa toxicitat que desapareix un cop cuit. Amb el taro es prepara una crema, el poi, que ha estat històricament un dels aliments bàsics dels hawaians. El taro és tan important que forma part de la seva mitologia, fins al punt que es considera la planta ancestre original del poble de les illes Hawaii. Spam musubis. I això és ahipoki. Ahipoki. Sí, ahipoki. I què porta? És tonyina. No, amb la mà mateix. Sí? Això es menja a la mà. Això. Molt bé. És pa amb alga? No, pa no, No és pa? Spam. És pam. Que s'assembla al nom, però Sí, és sí, molt sí. diferent. És No, ja sé carn què de vols dir. porc. Proveu el suc de pinya perquè és totalment hawaià, Sí, bueno, de fet ve d'Amèrica, no? De Sud-amèrica. Però va ser un espanyol justament, Francisco de Paula Marín, que va introduir, era conseller del rei Kamehameha, o sigui que tenia entrada directa a les decisions d'estat, i va ser l'introductor tant de la pinya com del cafè. I bueno, el cafè doncs, és un dels considerats més bons, i la pinya era tan comuna que fins i tot hi havia una illa que ella sola era tot cultiu de pinya. Francisco de Paula Marín era de Jerez i, tot i que no se'n sap gaires coses de la seva joventut, es creu que va desertar d'una expedició espanyola i va arribar a Hawaii a finals del segle XVIII. Espavilat i emprenedor, es va convertir en conseller i en capità de l'exèrcit hawaià, també en comptable, metge i proveïdor reial de rom. A més de plantar les primeres pinyes, va provar de cultivar molts productes europeus, inclosa la vinya. Va fabricar cervesa, aiguardents i va aconseguir barrejar la poligàmia pròpia de Hawaii amb la pràctica cristiana.
pel que sembla tot un personatge, i segons els estudiosos, un dels més influents en tota la història de l'arxipèlag. El taro ja és cuit, s'hi afegeix una mica d'aigua i es tritura fins a obtenir la crema anomenada poi. Els hawaians mesuren la seva densitat segons els dits que necessiten per endur-se-la a la boca. Pot ser una crema d'un, de 2 o de 3 dits. El poi serà l'acompanyament dels farcellets que hem vist fer abans. Ole, ole. Això... Lau-lau. Lau? Lau-lau. És carn de porc. I això és el famós taro. Ja veieu que té una mica de color gris? Aquest poi ha de ser excepcionalment bo perquè, a més, està en un bol fet amb fusta de koa, que és una fusta endèmica d'allà de Hawaii. I, de fet, les armes, els exèrcits antics, se les fabricaven amb aquesta fusta. De manera que l'exèrcit, el guerrer, es deia koa. Molt bo. Està molt bo, eh? La fusta de koa, que és un tipus d'acàcia, és coneguda sobretot perquè amb ella es feien les immenses canoes amb les quals els nadius podien creuar l'oceà Pacífic. Això, de fet, es cuina en un forn que ells excaven sota terra i li posen pedres calentes, llavors es tapa tot amb fulles i es deixa hores i hores que es cogui, i en canvi, doncs, entre que no tenim lloc per excavar i tan poc temps, doncs llavors ho hem hagut de fer en un forn. Però seria un producte similar. Arriba l'hora de les postres. Per acabar, aquesta mena de púding que, recordem, porta llet de coco, midó i sucre. En Jordi hi escampa coco ratllat per sobre. Com és tradicional, serveix cada tall de haupia a sobre d'una fulla, en aquest cas de plataner, que farà les funcions del ki, la palmera de cabdell nativa de tota l'àrea polinèsia. Ens deixarem, Jordi. Pel que fa a la decoració, s'ha permès un toc personal. La pinya té molta relació amb Hawaii, com ja hem vist. A més, hem de saber que a l'arxipèlag es va desenvolupar la primera gran indústria mundial de la pinya. El que no sabem és per què hi afegeix aquestes xocolatines. Venga, ya arriba. Ole, ole, ole. ¡Qué bonito! Pues això és de Rapa Nui. La figura és d'un moai de Rapa Nui, però una mica ho lliga tot, perquè els polinesis eren un poble tan viatger que, de fet, hi ha tot un triangle, que es diu el triangle polinesi a l'oceà Pacífic, que lliga des de Nova Zelanda fins a Rapa Nui fins a Hawaii. I tot el que hi ha dins és territori polinesi. En Jordi ha fet les xocolates posant-hi una nou de macadàmia a dins. Les ha fet utilitzant el motlle d'aquestes figures intrigants construïdes pel mateix poble polinesi de navegants que un dia, després de milers i milers de milles, va arribar a les illes Hawaii. Deixem ara en Jordi i els seus amics paladejant aquesta introducció a la Polinèsia i ens disposem a viatjar-hi simbòlicament. El Bogatell no és Hawaii. Potser s'hi assemblaria més Waikiki, la platja de Tarragona batejada com la de l'illa Pacífica. Nosaltres, però, ens retrobem amb en Jordi i uns amics en aquesta platja urbana de Barcelona, recuperada als anys 90. Tant l'Alberto com la Núria, a qui coneixerem de seguida, van visitar Hawaii amb les seves respectives parelles de viatge de noces. Els va agradar tant que des d'aquell moment les illes van passar a formar part de les seves vides. En Jordi farà avui un reportatge fotogràfic amb la Núria i les seves alumnes de dansa hula. Aloha, Núria, què tal? Com estem? Bé, bé, i tu? Heu tenit tot preparat? Tot preparat. Mira, això és el típic collaret de cucuis que em van oferir allà, perquè dansis una mica amb ells. Gràcies, mahalo. El vas provar o no? El vaig provar, Perquè allà es veu que l'utilitzen per tot, per posar-se'l a la pell, no? Per protegir-se del sol, i tot diuen que se'l menja. La cançó que ballaran i que tocarà l'Alberto, el hula de la Rosa Verda, és una cançó molt antiga que parla del lokelau, una curiosa flor de Hawaii. L'autor compara el moment de la seva recol·lecció amb el festeig a una estimada. Se n'han fet moltes versions i és una de les primeres cançons que s'ensenyen als nens quan comencen a ballar el hula, el ball tradicional. La Núria l'ha après gràcies a una mestra hawaiana amb qui fa classes a través de l'Skype.
Es veu que ella, a la seva halau, la seva escola, fa servir un projector durant les connexions. D'aquesta manera, veu la Núria a mida natural i comprova que assimila bé els coneixements. Llavors ella m'ensenya tot el que té a veure amb la hula, que la hula recull tota la cultura del Hawaii, però a més em dona permís de lo que puc ensenyar i el que no puc ensenyar. Llavors estem molt ben assessorats per una mestra d'allà. I és clar, no hi ha hula sense ukulele. Hi ha diverses teories sobre l'origen d'aquest nom. Uku vol dir puça i lele, saltar, o sigui que una traducció podria ser la de puça saltadora. Aquesta és l'excepció més coneguda, però n'hi ha d'altres, d'una atribuïda a la reina Liliuokalani, que diu que és una altra traducció que hi ha del hawaià d'ukulele, que vol dir el regal que ens va arribar. Aquest instrument, tot i ser tan exòtic i venir de Hawaii i tot això, realment el seu origen és bastant proper a nosaltres. Prové de Portugal. Els immigrants portuguesos que van anar al segle XIX, a finals del segle XIX a Hawaii, a treballar a les plantacions, van portar instruments típics, com són el cavaquinho o el rajau, i els propis portuguesos van fer un híbrid d'aquests instruments i van crear l'ukulele. Alberto, i aquest ukulele d'on és? D'aquí o d'allà? És d'allà. El vaig comprar en el meu viatge a Hawaii, el vaig portar de record, i des de llavors és la meva passió, l'ukulele. Costa molt d'aprendre a tocar? No, és un instrument realment senzill. La corba d'aprenentatge és molt ràpida, amb un dit, 2 dits, 3 dits, fas gairebé tots els acords, molt més fàcil que la guitarra, per exemple, i moltíssim més fàcil que un piano, un violí. És molt agraït perquè de seguida comences a escoltar que ja toques bé. Heu pogut seguir la lletra? Hawaii és realment lluny, però avui hem après que sovint les distàncies s'acaben escurçant. Viatgers com en Jordi i els seus amics fan possible que de vegades els intercanvis culturals es facin molt a prop de casa.